Benvinguts, què tal, com estan? Suposo que descansats pel dia d'avui. Ahir va ser aquesta festa del treballador i avui ja tornem a la rutina. Però un dia així, entre setmana, per trencar el ritme, doncs sempre va bé. Nosaltres, tant si val, i tornem a estar aquí per presentar-los una nova edició del Plaça Major i recollir tot allò que passa i succeeix al nostre territori o en les nostres proximitats. Avui, per exemple, parlarem d'aquestes jornades del patrimoni cultural que s'organitzen a Camp Redó. També parlem d'aquesta Fira del Vi, que tindrà lloc aquest cap de setmana a Falset, i fins i tot els presentarem un llibre de la Maite Caussachs. Això seran els tres temes del dia d'avui. Avui que som a dijous, dia 2 de maig, i que se celebra un dia mundial, en aquest cas, Dia Mundial de la Tonyina, proclamat per les Nacions Unides amb l'objectiu de crear consciència sobre el valor de la tonyina, les amenaces a què s'enfronta l'espècie i, a més, intercanviar bones pràctiques referent a això a molts països. Ja sabem que la tonyina també aquí a les nostres terres és protagonista, sobretot a l'Ametlla de Mar, i si la volen degustar, doncs ja ho saben, bastant en marxa aquestes jornades gastronòmiques de la tonyina roja del Mediterrani. I ara sí, posin-se còmodes perquè entrem en matèria. Comença el Plaça Major. La 24a Fira del Vi de Falset tindrà lloc aquest cap de setmana, obrirà portes demà divendres i s'allargarà durant tot el cap de setmana, dissabte i diumenge. Anem a descobrir-la perquè tenim amb nosaltres el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Falset, Carlos Brull. Carlos, benvingut aquí al Plaça Major. Què tal, com estem? Molt bé, gràcies, bon dia. Tot a punt i tot preparat? Tot a punt i preparat, sí. Més o menys, sí. Déu-n'hi-do, descobrim-nos una mica aquesta Fira del Vi de Falset, perquè 24a edició i l'any que ve hi ha aquestes bodes de plata, Déu-n'hi-do, no? L'any que ve, 25. Sí, sí. Bueno, va ser una fira que va començar amb un set, si no recordo malament, amb un set cellers, i aquesta edició s'ha batut el rècord, amb 73 cellers que tindran un estand on podran exposar i oferiran els seus vins, i encabat, en total són 83. Aquests 9 restants són cellers que no tenen un estand físic, però que sí que ofereixen tastos, tant al professional com als wine lovers o altre tipus. Déu-n'hi-do. Aprofiteu, la Fira del Vi ha tingut certa estirada ara, perquè sembla que el vi també està de moda, la cultura del vi. Bueno, sí, el Priorat, a veure, el Priorat... la Fira del Vi és una mostra dels vins de la DO Q Priorat i de la DO Montsant. Són dos DOs a l'alça. La DO Q Priorat, no cal dir-ho, a l'estat espanyol només n'hi ha dos que tenen el reconeixement de DO Q, de qualitat, i Priorat és una d'elles. I clar, els seus vins són reconeguts arreu, a tot el món. Per tant, vull dir, clar. I la DO Montsant és una DO amb un alça i amb unes crítiques del sector molt bones i està també molt reconeguda. Vull dir que s'està fent molt bona feina. Llavors, amb aquesta fira, tindré la representació de cellers d'aquestes dos DOs, jo crec que és un luxe, no? I és el que trobaran la gent quan vingui a la fira, els amants del vi. Els amants del vi el que han de fer és desplaçar-se aquest cap de setmana, a partir del divendres a la tarda, a Falset, i anar fent aquests tastos i descobrint aquí tenim aquest cartell, perquè a més hi ha moltíssimes activitats al voltant, no? El programa és molt complet, no és només una fira per passejar i fer tastos, que també ho és, però té moltes activitats paral·leles que l'acabem de complementar. Sí, hi ha moltes activitats. El que passa és una fira que jo crec que l'èxit ha sigut que sap compaginar el que és els amants del vi trobaran allò que realment busquen, que és també conèixer una mica què és el que està passant a la nostra comarca dintre del món enològic. Quins són els nous vins, les noves tendències, nous cellers, tot, no? I això ho ha compaginat tant els professionals com amb el públic en general. I el públic en general, què troba? Troba que pot degustar molts vins, però també troba altres activitats, com poden ser concerts, espectacles de diferent tipus. I aquest any hi ha la cooperativa de Falset, que fa també 100 anys, celebra 100 anys, i ells han muntat el dissabte una jornada potent a nivell musical,
Sí, a nivell musical, que hi ha 3 concerts al mateix espai, en diferents hores, evidentment. I la Fira de Falset també té altres concerts i altres espectacles. I espais solidaris... L'espai solidari, hi ha algun celler, aquest any és nou, aquest espai, és l'espai que han muntat perquè hi ha cellers que treballen a nivell amb ONGs, i llavors, doncs, durant l'any ja fan ells alguna activitat, i aquest any aquest espai doncs, també es podrà vendre el vi solidari de Marroig i altres cellers que tenen, que fan aquest tipus d'activitat. Sí, sí. Carlos, per als que no haguéssim anat mai a la Fira del Vi, volguéssim aquest cap de setmana, explica'm una mica com l'hem de viure. No, és pujar i baixar, no? Hem d'aprofitar la diada. Sí, heu de... un dia s'hi ha d'estar. El dia s'hi ha d'estar, s'ha de viure el matí i s'ha de viure la tarda, i s'ha d'intentar dinar per la zona. La Fira de Falset, la Fira del Vi de Falset, perquè m'entenguis, és una mica una festa major. No de Falset, sinó de la comarca. De la comarca. De la comarca, perquè ha superat fronteres, la Fira. I llavors què vull dir amb això? Vull dir que hi ha tast de... ja el cap de setmana passat va haver-hi el tast de les mines a Bellmunt. Aquest cap de setmana també hi és, el diumenge a la tarda. Hi ha la Fira de la Nit de les Garnatxes a Capçanes, la Nit de la Carinyena a Porrera, el Vimets, que també es va celebrar el cap de setmana passat, el Tast dels Llops i el Tast de les Dones a Gratallops. Vull dir, ha superat, no? Ha superat, se fan actes a altres pobles i per això és una mica la festa major de la comarca. Llavors, la gent que vingui, home, jo els recomano estar a la Fira, disfrutar de l'espai que hi ha a la Fira, que és un espai que està molt treballat i molt pensat, i que podran dinar allà, perquè allí hi ha zona de restauració, i podran tastar vins de la DO Copriorat i de la DO Montsant. Vull dir que serà fantàstic. Doncs ja ho saben, si volen més informació sobre horaris i tots aquests esdeveniments i activitats culturals i musicals que tenen lloc, només cal que visitin la web firadelvi.org i allí doncs trobaran tots els detalls del que serà aquest cap de setmana la 24a Fira del Vi de Falset, des de divendres i fins al diumenge, del 3 al 5 de maig. Carlos, moltíssimes gràcies per haver vingut i esperem que sigui un èxit, i l'any que ve doncs ja parlem d'aquestes bodes de plata. Gràcies a vosaltres. Gràcies. I nosaltres continuem i anem a donar la benvinguda al mes de maig, i com sempre ho fem amb el nostre company Amador Cebolla, que continua brejant i es continua desplaçant pel nostre territori. Amador, des d'on ens dones avui la benvinguda en aquest nou mes de maig? On te trobes situat? Vinga, endavant. Molt bon dia, Lluïsa, i també, com no, a tota la gent de Plaça Major. Avui us vull presentar el mes de maig, i justament des d'un lloc emblemàtic i també, com no, molt natural, com és la desembocadura del riu Ebre aquí al Delta. Fixa't ara mateix com està aquesta desembocadura, ara mateix amb aquestes barques que estan en i aquí al costat mateix les llacunes del Garxal. Mes de maig, el 5è ja d'aquest any, i bé, un mes ja molt tranquil, ja comencem a anar en mania curta i hem canviat la roba dels armaris, i bueno, és un maig on serà molt tranquil. Diuen, al maig cada dia un raig. Ja ho veurem com comença i també com acaba. Un mes de maig que comença amb moltes fires al territori, fires importants com la de Tortosa, la del Tebre, també la de la Galera, entre altres. I també és un maig també una mica religiós com el de l'abril. Sí, perquè al maig també hi ha moltes comunions de xiquets i xiquetes també als pobles dels voltants. Avui hem volgut pujar aquí dalt al Segurat, aquest, el mirador més alt del Delta de l'Ebre, per oferir-te com està avui la desembocadura del nostre riu aquí a la sortida a la Mediterrània. Així és que, Lluïsa, avui contemplarem també els ocells, els flamencs que els tenim aquí
aquí al costat, de quatre ànecs també que ens estan fent aquest vent sorollet, igual que els pardals, i que avui, aquí, al Parc Natural del Delta de l'Ebre, us desitgem molt bon dia i també feliç maig. Un maig que se presenta, com diem abans, molt tranquil. Vinga, us deixo amb la desembocadura. Moltíssimes gràcies, bé, menges més tranquil·les, de la desembocadura del nostre riu Ebre. Doncs continuem, perquè ja sabem que intentem anar d'una proposta en una altra i ara ens aturem a Campredó perquè tenen organitzades aquestes novenes jornades del patrimoni. Per parlar-ne teníem nosaltres l'alcalde Damià Grau. Damià, benvingut al Plaça Major. Hola. Què, ho tinc tot preparat, tot a punt? Bueno, sempre queda algun detall d'última hora, però sí, ho tenim bastant avançat, sí. Explica'm-nos una mica com van néixer aquestes jornades del patrimoni. Bé, aquestes jornades van néixer de la preocupació que teníem com a associació, en aquell moment, com a associació cultural Sol de Vila, pel patrimoni. Van néixer en la voluntat de recuperació, sobretot del patrimoni templer, i que bàsicament estava centrat en les dues torres que tenim, no? La Torre de Font de Quinto i la Casa del Prat, i que, en la qual reclamaven, doncs, la seva restauració i la seva rehabilitació com a monument històric que era. Durant els anys ho hem anat dedicant cada any a una cosa. Patrimoni és una paraula molt àmplia i no només són monuments històrics, sinó que també és entorn natural. També hi ha hagut algun any que ho han dedicat a les zones humides que tenim a Campredó, que són molt importants. I enguany hem decidit fer un altre passet més, que és recuperar i que no es perdi la memòria del carrilet. Del carrilet. Ahir va tindre lloc, perquè avui estem a dijous, ahir va tindre lloc ja una primera part, no?, podríem dir, d'aquestes jornades, que va tindre lloc a la Torre. Sí, a la Torre han fet actes de visionat dels vídeos del carrilet, també vam fer una tertúlia molt animada entre la gent més gran, que encara recorda anècdotes i el que va significar el carrilet va significar progrés, va significar unir les comarques interiors o la capital del Baix Ebre en lo delta, no? Vull dir, va ser una via de comunicació i de comerç molt important, i que això va generar tota una sèrie d'històries durant molts anys que de vegades és llàstima que s'oblidin. I ara, aquest dissabte, a l'antiga estació de ferrocarril, tindrà lloc una segona part, podríem dir. Sí, una segona part, i pensem que el lloc és superadequat perquè tindrem l'entorn de l'estació, en la qual hi ha tres actes molt potents. Un és realitzarem una sèrie de viatges en un tren que resseguiran part del traçat, sobretot a l'alçada de Campredó, que feia el carrilet, on la gent podrà pujar-hi i agafar les sensacions que tenien els nostres iaios i revesiaios o revesiaies. I la condició és que vinguin vestits d'època, vinguin vestits correctament, perquè ens traslladarem als anys 1900-1920, i la idea, bàsicament, és aquesta, no?, fer participar la gent. Que hi ha una miqueta posada en escena i que tothom pugui... I llavors, també, molt important, que pensem que també va marcar una època i que va vinculat directament en el carrilet, és explicar què era l'Estraperlo. L'explicarem d'una manera molt didàctica, a través d'una obra teatral, una representació a peu de carrer, i que vol recordar totes aquelles vicissituds que es va patir després de la Guerra Civil, que van generar aquesta activitat que a l'Estraperlo, que va permetre a moltíssimes famílies tirar avant en aquells anys tan difícils i tan foscos. És una petita obra teatral de Mig Dia Subirats que ho diu tot Arròs i Fesols. Arròs i Fesols, que l'ha escrit Mig Dia Subirats, com no podia ser d'altra manera. Ell, a part que coneix el tema, és un apassionat de l'escriptura, i també, molt important, dirigida per Valet Gisbert, que ja té una certa experiència en la direcció d'obres teatrals. I bé, la veritat és que estem molt il·lusionats en veure com surt
tota l'activitat. Tota l'activitat. A l'antiga estació del Carrilet, a partir de les 6, entre les 6 i les 8, tindrà lloc aquests viatges del Carrilet. Sí. Bueno, mentre hi vagi venint gent, anirem fent viatges i explicant... A les 8 i quart tindrà lloc. Sí, molt important també l'actuació de Minut. Minut és un cantautor de les Terres de l'Ebre, que és de Móra d'Ebre, que va quedar segon al concurs Sona Nou, que pràcticament es pot dir que debuta a Cambredó, és un noi que ha actualitzat el que és el cant de la rondalla i que li dona un aire molt nou, molt innovador, i que la veritat és que tenim molta il·lusió d'escoltar-lo i de sentir-lo. Això serà després de sopar, que abans hi ha un sopar rostida. Sí, bueno, ho hem d'anar-ho vestint tot i la jornada començarà aproximadament sobre les 5 de la tarda i esperem que acabi, fins que el cos aguanti. Doncs vinga, ja ho saben, ja se ho poden anotar a l'agenda, perquè això serà aquest dissabte a l'antiga estació de ferrocarril, dins totes aquestes activitats que s'han organitzat i que formen part d'aquestes novenes jornades del patrimoni a Cambredó. Damià, moltíssimes gràcies per haver vingut, que vagi molt bé, i res, fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres i sobretot convidar a tothom que vingui, que veurà que és una festa molt peculiar i molt innovadora. Encara que recordéssim el passat, la innovació és anar recordant i per saber el cap on anar. I sempre és important no conèixer el nostre passat per a saber quin pot ser el nostre futur, Damià. Exactament. Moltíssimes gràcies. I nosaltres continuem perquè encara ens queda parlar-los d'un llibre, Lo mejor de ti, de seguida entra la Maite Gausachs. Abans, però, fem un repàs d'alguns dels programes que podem veure aquí, en aquesta casa, al canal Terres de l'Ebre. L'actualitat política, social, cultural i esportiva de les quatre comarques de l'Ebre. El servei públic, els ciutadans, la informació i l'actualitat són la nostra prioritat. Cada dia t'informem de tota l'actualitat del nostre territori a l'Ebre Notícies. Des del plató de Canal Terres de l'Ebre, des de Tortosa, editem i presentem per a tot Catalunya l'informatiu El dia cap de setmana. Tots els dissabtes i diumenges a 2:15. Vols redescobrir les Terres de l'Ebre amb nosaltres? Com es fa teràpia amb gossos? Vols que et digui alguna cosa? Parla. Oh, mira. T'està parlant, t'està saludant. Hola, bona tarda. Veiem que utilitzes molt aquesta màquina? Doncs bastant, sí, quasi cada dia, si puc. Connecticut, de dilluns a divendres a les 7 de la tarda. Connectem? Què tal? Benvinguts a l'entrevista. La reobertura del complex esportiu, el desenvolupament del POM... Se podria dir que els van colar un golpe a l'escaire. L'actualitat en primera persona, a l'entrevista. Hola i benvinguts a l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre. Què tal? Molt bona tarda, benvinguts a l'Ebre al dia, aquí al canal Terres de l'Ebre. Tancaran i desmantellaran el Castor. Minoria russa. No podria preguntar tampoc, eh? Perquè heu parlat de crear llocs de fet. Et perdis l'Ebre al dia, el magazín d'actualitat política de canal Terres de l'Ebre, amb el repàs de les notícies més destacades de la jornada, amb entrevistes als seus protagonistes i amb taula de debat per escoltar totes les opinions. I els ho diem que de seguida la tindríem aquí. De moment, però, ens arriba el llibre perquè ja la tenim al costat i anem a parlar-los d'aquest segon llibre que ens presenta Maite Gausachs i que porta per títol Lo mejor de ti. L'any passat també la teníem aquí, que ens parlava d'aquesta sanació motivacional. Doncs enguany arriba això, Lo mejor de ti. Maite, benvinguda, què tal, com estem? Molt bé, moltíssimes gràcies per estar aquí. Veiem que no pares, eh? No paro. Bueno, però d'això consisteix. En això, no? Exacte. Explica'm una mica com neix com sacar lo mejor de ti, perquè el que es veu és lo mejor de ti, però en principi el títol és com sacar lo mejor de ti. És com treure el millor de nosaltres mateixos, perquè moltes vegades sempre busquem l'energia fora de nosaltres i el llibre este dona una miqueta les pautes de com treure l'energia dins de nosaltres mateixos. Fa just ara un any vaig estar a Londres i durant 4 o 5 dies vaig estar quasi sense menjar, quasi sense dormir,
i durant 13 hores d'intensiu, que eren cada dia un taller intensiu que vaig anar, me'n vaig donar compte que estava totalment enèrgica perquè traia el meu propi recurs del meu interior i és una miqueta el que he volgut plasmar en este llibre. El primer, Sanación Motivacional, era una mica Soltando Cargas, no? Que sí. És el teu canal de YouTube, i era una mica, no?, de dir, hem de... com una neteja per a poder continuar. Aquí és diferent. Bueno, és diferent, però a la vegada se complementa tot. O sigui, el Sanación Motivacional era una miqueta la neteja del passat, de la nostra motxilla que mos carrega per visualitzar un futur i qui som i on volem estar. I en lo mejor de ti lo que estem fent és el treballar el ara. O sigui, està bé que hem netejat, sabem on volem anar, però anem a optimitzar el nostre dia a dia per completar-nos com a persones i viure una vida, no?, de forma feliç i plena. No sé si demanar-te que m'ho sabés un resum, un spoiler, perquè avui en dia no es pot fer això, però una mica què trobarem? Què trobarem? Mira, aquí el llibre és curtet, és com una pauta, és una guia per cada dia, no? I el que ja són dos parts. La primera part és una miqueta la teoria, no?, si ho diguéssim d'alguna manera, el per què fem tot això i quins serien una miqueta els efectes secundaris que podríem trobar-nos, no?, en el dia a dia. I la segona part ja seria una mica les pautes, com seguir este dia a dia i què és el que hem de fer, i una miqueta explicació de la meva pròpia tècnica que practico cada dia. Aquí tu lo subtitules Manual para disfrutar de una vida llena d'energia vital sacada de tu interior, que és el que mos dius al principi. Correcte, correcte. És a dir, tothom ho podem fer, tots ho podem fer. Tots. Tots tenim energia dins, que no la fem o la malbaratem o no la sabem utilitzar o transformar. Sí, a més és que, bueno, tots sabem, no?, que l'energia no es crea ni es destruïs, l'energia se transforma, i d'alguna manera és d'això el que va, no? Nosaltres tenim tots la nostra pròpia energia, però estem acostumbrats a treure-la del nostre exterior, no? Te sonarà el anem a fer un cafè, si no em faig un cafè a primera hora no soc ningú, no? El menjar dolços, el sortir de marxa i prendre-nos una beguda energètica, al final estem buscant la del nostre exterior, i el que diu el llibre és això, no?, que ho tenim tots dins, simplement hem de saber-ho traure, perquè en realitat el millor que tenim nostre està en el nostre interior. Jo vaig presentar el passat dissabte a Ulldecona, no?, i ha passat Sant Jordi una mica, no sé quins són els inputs que t'ha dit la gent d'aquest segon treball. Bueno, la gent que ja se l'ha llegit, perquè hi ha hagut gent que en 4 hores ja se l'ha llegit, és ràpid de llegir, li ha agradat molt, fa mal que ho digui jo, no?, perquè suposo que hi haurà crítiques de tot, i a més jo soc de les que vull rebre crítiques de tot perquè sempre aprenc, però bueno, la gent està contenta, i bueno, algú ja que ho ha començat a practicar i això, pues ja comença a notar, no?, una energia diferent. Molt bé, és el que deia. No és un llibre d'estos, jo penso que són més tipus llibres de capçalera, els teus, Maite, no són un llibre per a llegir tipus novel·la i ja està, ja sé de què va la Parco, no? Jo penso que igual l'anterior que este és una mica, doncs, a vegades no sabem cap a on anar o no sabem com evolucionar i està bé, no? Serien més com a llibres de capçalera. Sí, són llibres d'autoajuda, en realitat, i llavors el que està fent molta gent, que és el que li està funcionant en els meus llibres, és que primer se'ls llegeixen d'una tongada, i una vegada ja se'ls han llegit, ja sap de què va, ja se'n preparen per al treball, llavors ja se'ls llegeixen a poc a poc, se'ls subratllen, se'ls treballen, una miqueta el manual d'intencions de vinga, ara ja sé el que he de fer, anem a fer-ho. Maite, on el podem trobar, el millor de ti? Mira, aquesta vegada està editat a través de Nowbooks. Nowbooks és una plataforma digital que ha confiat en mi, i se pot trobar a través de Nowbooks, www.nowbooks.com, i si no, a través meu, redes socials, em pot enviar missatges, tinc el telèfon a les redes socials també, i que jo l'envio on faci falta, i si cal, dedicat també. Ja ho veu, quantes facilitats, i més ara, a més és el que diem, no és una novel·la, és un llibre d'estos d'autoajuda que en qualsevol moment donat ens anirà bé. Primer era Sanació Motivacional, encara és, i ara és una mica aquest com sacar el millor de ti, que és el que ens proposa, com si haguéssim Maite, en aquesta evolució. Maite, alguna cosa que no t'hagi preguntat que volguessis afegir a la gent que mos està veient? Bueno, jo... L'afegir sempre és donar les gràcies, perquè jo soc una persona que sempre m'agrada donar les gràcies per a tot, i la veritat és que és un plaer estar aquí, el poder compartir amb tots vosaltres una miqueta més de la meva experiència. Jo soc de les persones que aprenc cada dia, i això una miqueta és com va la meva evolució.
i el tercer llibre se verà encara més. Pues vinga, ja te tornem. Tu deia, quan tingués algun treball, vens aquí al Plaça Major i així la gent del territori n'és sabedora del teu treball. Felicitats i a continuar treballant. Ja saben lo mejor de ti, cómo sacar lo mejor de ti, de Maite Gausac, Soltando Cargas, poden buscar-ho al Facebook o a YouTube o a qualsevol xarxa social perquè la trobaran. Maite, felicitats i endavant. Gràcies. I així d'aquesta manera, doncs, nosaltres acabem el primer programa d'aquest mes de maig, com sempre aquí a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. La propera setmana hi tornarem amb més continguts, amb més coses, però no cal que marxin perquè ja sabem que la programació continua aquí amb propostes molt interessants al canal Terres de l'Ebre. Si més no, que acabin de passar un bon dijous. Adéu-siau.